És l'any del senyor 1537, a la vella Europa, juliol. Una epidèmia de pesta ha podrit l'aire arreu de tot el món conegut. La Calòrica es va presentar un premi de l'Institut del Teatre, que és l'Adrià Gual, que aquest és el primer any que el tornen a fer, i llavors van guanyar, i l'Adrià Gual el que et donava era doncs, uns diners per produir-te un espectacle i entrar a formar part del programa del Grec. I llavors estarem 3 dies al Mercat de les Flors presentant la Nau dels Bojos. No passaré un altre dia dins aquesta maleïda barca de bojos! Tinc dret a baixar quan vulgui! Baixar, filla meva! Diu que vol baixar! La Calòrica és una companyia de teatre que va néixer des d'un projecte taller integrat de l'Institut del Teatre, que és el projecte de final de carrera, i amb el nostre espectacle Feíssima Enfermedad i Muy Triste Muerte de la Reina Isabel I. I a partir d'aquí ara presentarem el nostre tercer espectacle, quart si contem una peça curta. Ens queda la digna opció de comportar-nos com autèntics idiotes. Idiotes. Aquell que no dedica atenció a les qüestions de la polis i es preocupa únicament pel fragment d'univers comprès entre els seus cabells i la punta del seu dit gros. Bon dia, Margarita! És una obra que parla sobre el sentiment contemporani de pèrdua, una mica de com d'estar una mica a la deriva, un sentiment com molt... Ara, normalment associat a la joventut, però actualment una mica més generalitzat per tot el sentiment de crisi que estem vivint. I tot això ho hem fet a partir d'un quadre del Bosco, que ens va inspirar com una espècie de petita història o conte que hem desenvolupat amb una idea d'alegoria per poder parlar d'aquest tema. M'agradaria una vegada més preguntar-vos quant falta per arribar. Una vegada més us contesto que en aquest moment sóc incapaç de contestar-vos. El quadre té aquest to esbojarrat, festiu, i a la vegada conté aquest fracàs, perquè el quadre mostra un vaixell que fa aigües. I aleshores vam trobar que hi havia alguna cosa divertida en aquesta idea de festa, en aquesta idea de continuar cap endavant, però en aquesta promesa de final trist, perquè el vaixell tard o d'hora acabarà fent aigües. Aleshores, hem volgut treballar l'humor perquè creiem molt en que les històries que fan riure poden explicar coses profundes, poden parlar de problemes. Segurament és l'espectacle que hem fet, o és el text que jo he escrit amb un final menys feliç. Però això no vol dir que haguem renunciat a que la història sigui lluminosa en certs aspectes, sigui pertorbadora, perquè vol parlar al final del temps en què vivim, que és un temps completament pertorbador. Aquesta sensació de despertar-nos cada dia sense saber quina desgràcia ens explicaran avui o què més ens passarà, què més pot passar. Però, per altra banda, nosaltres no podem encarar-ho sinó amb un cert sentit de l'humor i amb una certa sensació de dir, bueno, així estan les coses, però continuem endavant. Quin grup més gran o més petit de persones? En el moment precís en què ho has previst, esclat, hi ha rialles. És l'única satisfacció que jo he conegut. Veure com s'aguanten el ventre i se l'agafen com si els hagués de fugir. Com arruguen les cares i fan allà davant de tothom unes ganyotes que mai no farien amb un mirall endavant. Com ensenyen els dents i piquen de mans i ploren. Ploren. Això et fa sentir que el que tu fas té un valor real.